Val. Bé, bona tarda. Si els sembla, comencem ja. Gràcies per venir en aquest dia tan plujós i a més que ja s'està acabant el curs, són dates difícils per venir. I bé, gràcies per haver-nos seguit durant tot el curs, no? Perquè s'acaba ja el curs de la secció de filosofia i també deixeu-me dir que em fa molta il·lusió tornar perquè avui els meus companys de la secció no han pogut venir i jo vaig portar la secció fa uns anys ja i em sento com a casa i em fa il·lusió tornar a presentar un acte de la secció. Avui parlem dels filòsofs de l'exili, no? Que és un tema que mai hem deixat realment de parlar-ne a l'Ateneu, sobretot perquè estan molt arrelats a la nostra institució. Avui parlem de Xirau i de Nicol, que Nicol va ser soci, perquè hem revisat els arxius i efectivament va ser soci. Xirau crec que potser en sabrà més, això crec que no va arribar a ser mai, però igualment va fer moltes conferències aquí i per tant doncs, ens toquen de prop, no? I és un autèntic drama que els filòsofs de l'exili, o no, la filosofia a Catalunya es conegui tan poc perquè realment als anys 20, als anys 30 van assolir un gran nivell la facultat de filosofia de la Universitat de Barcelona. Del no-res van arribar a ser una facultat de nivell europeu on es produïa filosofia de primer nivell i l'exili ho va troncar tot amb el benefici de que els països llatinoamericans van rebre el mestratge d'aquests professors i allà acabo de tornar ja de fer una estada a Mèxic on vaig conèixer el Jorge, m'he donat compte realment de fins a quin punt estan valorats, les aules porten els seus noms, es reediten les seves obres més o menys amb freqüència i aquí els graduats de filosofia, que jo he fet filosofia aquí a l'Autònoma per exemple, doncs no ens en parlen de tota aquesta tradició nostra, no? I almenys ja que estem a l'Ateneu nosaltres sí que hem de contribuir a parlar-ne, no? Per fer-ho, doncs, avui parlem de Xirau i de Nicol i hem portat dos grans especialistes, no? En primer lloc en tenim l'Antolín Sánchez Cuervo, que podem dir que a nivell estatal és el filòsof que més ha tractat aquest tema i els màxims experts. És doctor en filosofia per la Complutense. No, por comillas. Por comillas también, el grado sí, pero vale. Por comillas. Y actualment és investigador... Cuando era joven, eso. I actualment és investigador científic a l'Institut de Filosofia del CSIC. Deixa'm dir també que és el meu director de tesi, també així em fa especial il·lusió portar-lo avui. No puc glossar totes les obres que has fet de capítols de llibre, artículos, llibres, molts, però tots sempre al voltant d'aquest de l'exili filosòfic del 39. I ara sí que deixem destacar que és investigador principal d'un projecte d'investigació, de també jo en formo part, que és la filosofia iberoamericana i el desarrollo d'una raza plural, en què té un equip de col·laboradors interdisciplinar dels dos vessants de l'Atlàntic. Un és el Jorge, que està fent el projecte també, i realment crec que s'està fent molt bona feina en aquest sentit. No? Vaig tenir un grup d'investigació abans de l'exili del 39, aquest és potser més contemporani, però ens dediquem també a investigar tot això. No? O sigui que realment estem en actiu investigant aquests temes. Aquí a Catalunya, amb el Conrad Vilanau de la Societat de Filosofia, també estem repassant tota aquesta història intel·lectual. Doncs crec que avui són pocs, però serà molt profitós el diàleg que tindrem avui. I l'altre és en Jorge Linares, no? Que és doctor en filosofia per la UNAM, on ara és professor allà encara, i ha estat director de la Facultat de Filosofia i Letras de la UNAM, o sigui que com l'equivalent a Degà, y por tanto una facultad tan grande tiene mérito ser, igual es muy caótico, pero tuviste este desempeño y es muy interesante. Y actualment és president de l'Associació Filosòfica de México, que és la institució que agrupa a tots els professionals de la filosofia d'allà, que fa uns congressos que són bianuales, que són de moltíssima gent. Jo fui a l'último quan estuve d'estancia allí i per tant no deixen de treballar, i una de les àrees que s'ocupen és aquesta tradició iberoamericana o aquests filòsofs de l'exili que tant van influir a Mèxic. Ell és especialista en ètica i en filosofia de la tecnologia, però també és especialista en Eduard Nicol, que ha editat alguns llibres, ha publicat compilacions dels seus articles, i doncs ens parlarà Jorge del Nicol i l'Antolín del Xirau. Podria dir que podria ser unes conferències molt introductòries, però com que avui tenim grans especialistes a la sala, sentiu-vos lliures també d'elevar un poco el nivel, como hay tanto experto hoy, creo que serà molt provechoso. O sea que la paraula és vostra. Comencem per ordre cronològic, potser comencem per Xirau i seria el torn de l'Antolín, que serà, com era Xirau, la senda clara de Joaquín Xirau el título, sí, ¿no? Bueno, parafraseándose su. Pues muchas gracias, Jordi. Buena tarde a todos y todas. Y muchas gracias por su presencia y mis excusas ante todo, porque mi catalán es muy deficiente y me voy a expresar en castellano y la próxima vez lo haré en catalán.
Dijiste esto en 2019. Sí, No, anava a dir que Antolín conoce bien la casa perquè ja dio una conferència de Zambrano l'any 2019 que 2019, us recomano recuperar a YouTube perquè va Sí. ser potser també dels grans especialistes en Zambrano i aquella conferència també us la recomano que la vam fer aquí i això, avui que ja coneixes l'Ateneu. Sí, Y tengo avui, muy para grata. la próxima yo creo que sí que vamos a conseguir. Sí. Es broma, hombre. Y además, pues es un gusto, bueno, estar también acompañado por todos ustedes de manera singular por el profesor Joan Cusco y también por el profesor Conrad Vilanov, cuyos estudios sobre Xirau, filósofo y pedagogo, pues conozco, ¿no? Trabajé en su día, ¿no? El otro creo que es cuando la filosofía es de pedagogía, ¿no? Bueno, así que me temo que no aportaré ninguna novedad sobre Joaquim Xirau y bueno, pues intentaré hacer una semblanza pues lo más sugerente posible para enlazar después con la intervención de Jorge sobre Eduard Nicol y bueno, y ojalá podamos tener algún intercambio y alguna pequeña discusión. Pues Xirau obviamente es uno de los filósofos más relevantes del exilio republicano español del 39, a pesar de haber sido tan breve, ¿no? Apenas 7 años, desde 1939 hasta su muerte en el 46, y que, como saben, pues fue una combinación de fatalidad y heroísmo, ¿no? Él murió en un accidente por salvar la vida de su hijo Ramón, pues fue arrollado por un tranvía en el centro de México, ¿no? Cuando la UNAM, la Universidad Nacional Autónoma de México, estaba todavía en el centro histórico, ¿verdad? Y bueno, pues su cuerpo fue velado en el Instituto Luis Vives, que fue uno de los centros educativos más relevantes del exilio republicano en México. Y bueno, pues seguramente tenía muchos proyectos que se quedaron sin realizar, y aún así pues su obra en el exilio fue muy fecunda. Yo creo que ha aportado uno de los grandes libros de filosofía del exilio republicano, como es Amor y Mundo, que creo que es su libro más original, más representativo, pero tiene también un estudio sistemático sobre Husserl, la filosofía de Husserl, una introducción a la fenomenología, lo fugaz y lo eterno. Tiene 2 estudios excelentes, uno sobre Ramón Llull, del 44, aunque empezó a trabajar en él incluso antes, ¿no? de su exilio, y un libro dedicado al que él mismo considerara su principal maestro, Manuel Bartolomé Cossío y la educación en España, que yo creo que a día de hoy sigue siendo uno de los libros de referencia sobre Cossío, sobre el mundo institucionista, y además está escrito con un bagaje de memoria personal, histórica, cultural extraordinario, ¿no? Es un libro que no es erudito, pero que sin embargo te introduce plenamente y con profundidad en el mundo krauso-institucionista que para Xirau era tan importante. Eso habla también de su perfil como uno de los grandes maestros y referentes de la llamada Escuela de Barcelona. No entro ahora en la polémica de si existió una escuela de Barcelona o no, y en caso de que sí, que se entiende por ella, etcétera, pero es uno de los grandes nombres de esta comunidad de pensamiento catalán, junto con Serra, ¿no? A quien también ustedes conocen muy bien y sobre quien está realizando una excelente tesis doctoral, Jordi. Pero también tenía un pie en el mundo de la tradición krausista e institucionista, ¿no? También tenía algunos vínculos con el mundo orteguiano, con la llamada Escuela de Madrid, sin llegar a ser orteguiano, pero tiene también alguna que otra sintonía, también diferencias importantes.
De manera que es un autor muy relevante en el panorama filosófico, por supuesto, del exilio en México, pero también de los años 20 y 30 en Cataluña y en España. De hecho, fue uno de los primeros receptores del pensamiento fenomenológico en España. Su libro temprano, El sentido de la verdad, ya recoge una exposición compleja del pensamiento de Husserl en lengua española. Me comentaba antes el profesor Cusco que incluso antes, tanto Ramón Turró como Crescent ya conocían la fenomenología de manera muy temprana, incluso en torno a 1918. Bueno, y en cualquier caso, este libro de Xirau es pionero porque en el contexto de la Escuela de Madrid, de la Escuela Orteguiana, Gauss hace su tesis doctoral sobre la crítica de Husserl al psicologismo, pero lo hace ya en los años 30. Y este libro de Xirau es del 27. Bueno, él conocía muy bien a Husserl, pero también era un gran conocedor del pensamiento fenomenológico, ¿no? En sentido amplio. Conocía muy bien la obra de Scheler, de Max Scheler, también de Bergson. Bueno, son muchos los trabajos que dedicó a estos autores, ¿no? Ya en un ensayo del 36, L'amor y la percepció dels valors, ahí ya adelanta parte de lo que va a ser su gran libro Amor y Mundo, ¿no? Su particular fenomenología de la conciencia amorosa, en la que bueno, rectifica la tendencia intelectualista de Husserl, o por lo menos de cierto Husserl, y en donde ser va a ser casi sinónimo de valor. Xirau va a plantear una ontología axiológica y una fenomenología de la conciencia amorosa, bueno, una fenomenología y ontología axiológicas, ¿no? Bueno, ustedes saben que fue también un hombre de acción, fue un gran reformador de la Facultad de Filosofía y Letras de la Universidad de Barcelona, como saben, sobre todo en los años republicanos, sin entrar ahora en las intrahistorias, ¿no? En las intrahistorias académicas que comentábamos también hace un rato, ya esas pugnas, esas tensiones, de debates, en fin, eso ya daría para otra sesión. En cualquier caso, él fue un reformador, ¿no? Tampoco el único. Lo fue junto con Pere Bosch Gimpera, con quien se va a reencontrar además en el exilio en México. Él reorganizó el sistema tradicional de exámenes, lo rectificó, lo recondujo desde una perspectiva institucionista, impulsó la organización de conferencias de profesores invitados, inauguró un seminario de pedagogía muy importante. Bueno, él impulsó, ¿no?, todo un reformismo pedagógico muy acorde con la política educativa de la Segunda República y de la Institución Libre de Enseñanza, que fue una institución de referencia en ese reformismo educativo republicano. También impulsó la Unión Socialista de Cataluña, que era ajena al mundo institucionista, pero yo creo que tenía un perfil semejante, ¿no? Un perfil cercano al socialismo fabiano, un socialismo no marxista como era finalmente el socialismo humanista, el socialismo ético de la institución que por entonces defendía Fernando de los Ríos, que es un autor con el que Xirau podría sintonizar. De los Ríos, por supuesto, es un pensador
también formado en la tradición krauso-institucionista y yo creo que hay una, bueno, no he investigado si hubo relación profesional, personal entre ambos, pero tienen un perfil creo que cercano. Bueno, en el exilio me refería yo a la senda clara de Xirau a propósito de un breve ensayo autobiográfico que él escribió en el año 39, ya en París, poco tiempo después de cruzar la frontera, en el que evoca su salida de España junto con Antonio Machado y la familia de este último. Y bueno, es toda una metáfora, ¿no?, de la claridad, la autenticidad, como dirá él mismo en un ensayo, uno de sus múltiples ensayos del exilio, como fidelidad a la propia vocación, al compromiso honesto, ético, con los valores republicanos durante la guerra. Entonces, bueno, yo creo que hay una complicidad metafórica, ¿no? Lo que es lo de una senda clara alude a un verso de Antonio Machado que escribió, es un verso en memoria de Francisco Giner de los Ríos cuando muere y bueno, Machado también es una personalidad emblemática dentro del mundo institucionista y hay este juego, ¿no? También evoca los paisajes de Cataluña cuando cuando hacen el último viaje desde Barcelona y son acosados por la aviación de Mussolini y se dirigen hacia la frontera y van confluyendo con toda esa riada de gente que huye, ¿no? Que huye de los bombardeos del ejército franquista, etcétera, ¿no? Bueno, es un ensayo creo que muy conocido entre los estudiosos de Xirau, pero que bueno, puede reflejar pues la figura de Xirau en el exilio, ¿no? Esa claridad como metáfora de fidelidad a la propia vocación, de autenticidad, de lucidez, de compromiso, de honestidad profunda, bueno, etcétera. Bueno, sus 7 años en... ¿Cómo se llama este artículo? Por una senda clara. Ah, vale. Sí, está reproducido en las obras completas que editó entre el 99 y el 2000, ¿no? Lo editó Ramón, su hijo, Ramón Xirau. Que se presentaron aquí también. Tenemos la grabación de la presentación en directo del 99, aquí se presentaron, lo conservamos. Yo me acuerdo cuando se presentaron en la Residencia de Estudiantes de Madrid en 2001, que estaba Reyes Mate y Javier Muguerza. Sí, sí. En fin, bueno. Bueno, su exilio mexicano fue muy fecundo, ¿no? Parafraseando un texto de homenaje de su compañero de exilio más joven, Adolfo Sánchez Vázquez, si no recuerdo mal, ¿no? Es el corto pero fecundo exilio de Joaquim Xirau. Bueno, en México fue uno de los primeros invitados a la Casa de España, célebre Casa de España, después denominada el Colegio de México, que es, pues ustedes ya lo saben, una de las instituciones más emblemáticas del exilio republicano en México, debido a la iniciativa de Alfonso Reyes y Daniel Cosío Villegas, que fueron los grandes padrinos de este exilio. Xirau fue de los primeros académicos invitados a integrarse en este colegio, en el exilio, a donde llegó en el 39. Fue de los pocos filósofos que fue invitado ya en el 38 junto con José Gauss, que era una figura análoga. Gauss era el gran discípulo de Ortega
el gran referente de la Escuela de Madrid en el exilio, el último rector de la Universidad Central. Yo creo que había una cierta pugna, ¿no? Deportiva entre ambos, que se truncó con el accidente de Xirao, porque son dos perfiles muy diferentes, contrapuestos, pero por eso mismo también complementarios. Con Nicole pasa un poco lo mismo, ¿no? Hay una pugna entre Gauss y Nicole en la que Gauss abusa un poco porque, claro, Gauss es 7 años mayor que Nicole, llega a México por la puerta grande y Nicole llega sin nada, llega con lo opuesto, siendo un desconocido, sin recursos, etc. Bueno, Xirao fue académico de este colegio, también de la Facultad de Filosofía y Letras de la UNAM. Impartió muchísimos cursos y seminarios en diversas universidades mexicanas, como en la Universidad Michoacana, que por entonces tenía una universidad de primavera en la que impartían cursos pues, diversos autores del exilio republicano, García Vaca entre ellos. García Vaca había estudiado en la Universidad de Barcelona y había escrito parte de su obra de juventud en catalán. También el propio Sánchez Vázquez, María Zambrano, etc. Impartió también conferencias en La Habana, viajó 3 veces a La Habana, no me detengo en detalles. También colaboró con la Secretaría de Educación Pública de México, para la que organizó un seminario de pedagogía, es decir, en México encontró unas condiciones de posibilidad óptimas para proseguir su labor, tanto reformadora como de hombre de acción, ¿no? En el ámbito pedagógico, educativo. En el político ya era mucho más complicado, bueno, al tratarse de alguien extranjero, bueno, ya era más complicado, pero él prosiguió mucho, ¿no? Esa línea de reformismo y de activismo pedagógicos. Y en cuanto a su obra, pues bueno, él prosiguió su línea fenomenológica con esos trabajos a los que ya me referí. En los años 40 escribió un ensayo más o menos breve titulado Presencia del cos, que es un ensayo de fenomenología del cuerpo que yo creo que anticipa la fenomenología del cuerpo que va a desarrollar nada menos que Merleau-Ponty. Y bueno, en cualquier caso, su gran aportación a Amor y Mundo ahí plantea una fenomenología de la conciencia amorosa, en la que bueno, la evidencia de lo dado pues es una experiencia no solamente intelectual, sino también emocional, afectiva, en la que la experiencia amorosa pues tiene un papel decisivo. Aquí encontraríamos de nuevo analogías con Gauss, que finalmente fundamentaba el conocimiento en las razones del corazón, en la irracionalidad. Bueno, son como trayectorias paralelas, ¿no?, las que encontramos en este exilio finalmente, ¿no? Bueno, quiero resumir para no demorarme mucho, pero hay otra línea de pensamiento que desarrolló en México y que fue la que él mismo denominaba el humanismo hispánico. De hecho, el volumen más grueso de sus obras completas está dedicado al humanismo hispánico, que es una constante en los filósofos del exilio republicano por diversos motivos, por razones circunstanciales, en primer lugar, porque es una manera de entroncar, de desarrollar una memoria cultural y de recuperar una identidad que en ese momento ellos experimentan como rota y fracturada.
también es una manera de reivindicarse a ellos mismos como los legítimos herederos y depositarios de la tradición cultural, filosófica, intelectual española más noble, ¿no? Frente a la España oficial. Y también hay un propósito de reactivar pues toda una tradición filosófica, humanista, que puede articular una respuesta al presente catastrófico que ellos están viviendo. No olvidemos que no solamente son exiliados de la España triunfal de Franco, sino que son exiliados de una Europa totalmente devastada y arrasada por el nazifascismo, por la violencia belicista y totalitaria, y que estos autores y otros muchos de Europa, y esto es un lugar común, diagnostican como un desenlace catastrófico del itinerario deshumanizante, reduccionista, violento de la misma racionalidad tecnocientífica moderna, una racionalidad violenta que desde el Renacimiento, desde el siglo incluso XVI-XVII, va incubando una violencia que finalmente explota en la Europa de entreguerras. Esa fenomenología de la conciencia amorosa de Xirau es una respuesta a esta situación de crisis radical, y también lo es pues todas estas retrospectivas del humanismo español. Esto está también en Gauss, en María Zambrano, en Nicola a su manera, ¿no? Porque reivindica los grandes clásicos españoles del siglo XVII, está en García Vaca. En Sánchez Vázquez no lo veo tan claro, a pesar de lo que dice nuestro amigo Ambrosio Velasco, y en Xirau es clarísimo. O sea, Xirau construye todo un relato del humanismo hispánico, y además se remonta a la Edad Media. Ramón Llull es un gran reivindicador de Llull, y él reconstruye, a mi modo de ver, desde una perspectiva un tanto idealizadora, porque es un relato organicista, armonicista, en donde todo se armoniza muy bien, incluso la conquista de América y de México, pero es ese tono armonicista de el Llull que preconiza o personifica más bien la España de las tres culturas, la filosofía organicista del derecho de Francisco de Vitoria, el humanismo del siglo XVI, las revoluciones de independencia, él las interpreta en clave organicista también, hasta llegar al Kraus institucionismo, cuya piedra de toque es el organicismo. Y ese organicismo está en Xirau, incluso a la hora de desarrollar su fenomenología de la conciencia amorosa. Tiene también como esa impronta. Y finalmente, y con esto ya termino, tiene un ensayo muy sencillo pero muy sugerente, en el año creo que ya 46, que se titula Integración Política de Iberoamérica, que es la respuesta a una convocatoria que hizo el Centro de Estudios Sociales del Colegio de México. Es una convocatoria que hizo a varios investigadores de este centro sobre el presente de Iberoamérica, y él plantea una visión organicista, pero bueno, muy sugerente, porque a mi modo de ver rectifica cierta visión paternalista de América que estaba instalada en España, por supuesto, en la generación del 98 y en la del 14. Incluso en los trabajos de Rafael Altamira todavía hay una visión paternalista, y bueno, la visión de Xirau yo creo que hace este esfuerzo por evitar asimetrías, y él habla de una comunidad orgánica desde Nicaragua a Menorca, creo que llega a decirlo en esos términos, en donde además incluye al indígena americano, que es una figura casi totalmente olvidada en el exilio filosófico republicano,
que era muy republicano, pero era abiertamente eurocentrista, salvo excepciones que las había. Y luego él, claro, él proyecta en términos políticos este organicismo en una concepción federalista de la política. Yo creo que es un autor abiertamente federalista, tiene una visión federal de la política, de la nación, y de hecho tiene un ensayo, que no recuerdo el título exactamente, creo que es sobre la Organización para la Paz, es de los 40, que también hay que contextualizar, en plena destrucción de Europa, fruto finalmente de una guerra entre nacionalismos. La Europa de entreguerras es el resultado de la Europa de los Estados-nación, de los imperios, etc. Y ahí esboza un federalismo de proyección cosmopolita, universalista, hace una crítica del nacionalismo, lo reconduce hacia la visión organicista, federal. Él habla de la necesidad de adscribirse a varias patrias, de las múltiples patrias. Bueno, me parece que es muy sugerente, es de los años 40, no me atrevo a decir que tenga actualidad, pero me parece muy interesante, ¿no? Es una visión del federalismo que es compleja, o que por lo menos en ese momento prometía cierta complejidad, ya que esto apenas lo esboza en un ensayo. Él rechaza de manera explícita los pseudoargumentos de la sangre, la tierra, la supuesta raza, incluso la voluntad general, porque él considera que cae en un círculo vicioso, la nación fruto de una voluntad, pero ¿la voluntad de quiénes?, dice él. ¿De qué nación? Si la nación es lo que tenemos que discutir. Bueno, simplemente apuntar esa proyección política en términos federalistas de su organicismo, y yo creo que aquí ya lo dejo y le doy la palabra al doctor Ares. Bueno, pues bona tarda. Llegiré el meu text en català com un petit homenatge a l'Eduard Nicol. Si hem de resumir en una frase la manera com l'Eduard Nicol va viure i pensar el seu exili a Mèxic, seria aquesta: l'experiència tràgica. En una entrevista amb Xavier Rubén de Ventós explicava que havia viscut 3 exilis. Nicol diu: l'exili manifest de viure en una terra diferent d'on s'ha nascut i educat. L'exili de la llengua. Jo no havia escrit ni una sola línia en castellà durant els meus anys de Barcelona. Vaig escriure per primera vegada en castellà quan vaig venir a Mèxic. Finalment, hi ha la qüestió de l'exili intel·lectual o cultural, que no està determinat per la meva presència a Mèxic, sinó que és el mateix que, en menor grau, havia trobat a Espanya. El fet és que la cultura en llengua castellana és una cultura exiliada dels centres de producció cultural europea. Finalitza la cita. Eso decía. Per aconseguir que la seva obra es difongués el més àmpliament possible a Hispanoamèrica, Nicol va haver de publicar els seus llibres en castellà abandonant el català, i va decidir quedar-se a Mèxic, malgrat haver tingut ofertes de treball als Estats Units d'Amèrica. Era cert que un acadèmic que viu en l'àmbit hispanoamericà està ajunat del centre del pensament filosòfic mundial a causa del colonialisme imperant del qual no hem pogut lliurar-nos. Aquesta condició perifèrica va condenar a l'olvid les obres dels millors filòsofs espanyols de l'exili, pel fet que poques de les obres dels exiliats han estat traduïdes i, per tant, són desconegudes fora del nostre àmbit cultural. Però l'exili filosòfic de Nicol encara és més profund. Com altres espanyols exiliats, va decidir no participar a la política mexicana, encara que es va nacionalitzar des del 1940. Va escriure articles periodístics en la premsa nacional que es limitaven a tractar temes culturals i filosòfics, però no polítics.
hace un silenci. Nicole va testificar al llarg de la seva vida els efectes catastròfics de 3 guerres i va comprendre que la situació mundial estava marcada per una violència extrema que es manifestava en la pèrdua de la comunitat política europea. Segons Nicole, la Primera Guerra Mundial, que va esclatar quan ell tenia 7 anys, es va prolongar a la segona, de manera que Europa va suportar una sola guerra devastadora des de 1914 a 1945. Així mateix, la Guerra Civil del 36 va destrossar l'esperança d'una Espanya republicana i va ser l'exsuccés traumàtic que va canviar el destí hispànic, però que va reafirmar la vocació filosòfica de Nicole i va enfortir la seva aspiració a reconstruir una comunitat política hispanoamericana. Així doncs, la filosofia nicoliana va quedar enmarcada en la circumstància vital d'una violència omnipresent i normalitzada durant el segle XX. En aquest context de violència global, Nicole també percebia els indicis de la possible mort de la filosofia perquè es començaven a perdre les condicions vitals per a l'exercici del pensament lliure. Per aquesta raó, Nicole entrellocava que la filosofia tenia els dies comptats, no per les seves crisis teòriques o perquè hi hagués pensadors que decretaven la mort de la tradició occidental, com Nietzsche o Heidegger, sinó per una insospitada mutació de la mundanitat històrica davant l'imperi d'allò que ell va denominar la raó de força major, el sorgiment d'aquesta alta raó tecnològica global que governa sense donar raons i que, en no ser pròpiament humana, podria eclipsar completament la raó filosòfica. Així doncs, Nicole va sofrir un quart exili que va acabar arrabassant-li la calma i potser la satisfacció per una copiosa obra de 15 llibres que és testimoni d'una vocació filosòfica sense igual. És el desterrament sofert premonitoriament per intuir la fi de tota filosofia, i amb ella de les vocacions lliures, les ciències, les arts, la narrativa històrica, ja que, segons Nicole, el món actual s'està transformant d'una manera que faria impossible la continuïtat de la raó que dona raó. Nicole va entreveure l'amenaçat futur de la filosofia i aquest descobriment sorprenent no podia tornar-li la càndida il·lusió en una filosofia perennis. Refugiat però no transterrat. Nicole va manifestar sovint el sentit personal de l'experiència de l'exili en la impossibilitat de retornar a la pàtria i recuperar el món que la Guerra Civil havia destruït, juntament amb la inviabilitat de simplement trasplantar-lo a Mèxic, malgrat els vincles històrico-culturals i de la innegable generositat amb què la Universitat Nacional va rebre a Mèxic els exiliats espanyols. L'experiència tràgica de l'exili de Nicole va quedar plasmada filosòficament en diversos llibres. Per exemple, a la crítica a la raó simbòlica de 1982 trobem l'explicació ontològica del fenomen de l'exili quan medita sobre el sentit del no ésser. Nicole assenyala que en l'existència humana el no ésser es manifesta específicament en aquelles alternatives abandonades, sigui per necessitat, per atzar o per decisió pròpia, però que es resisteixen a desaparèixer, que no s'esvaeixen ni s'obliden. Cito: aquest no ésser és el que va poder ser. Conserva en la seva negativitat l'estatut ontològic positiu del possible, però envolta una doble negació. Cadascuna no va ser sinó possible i després es converteix en impossible. Les alternatives rebutjades per decisió s'incorporen a la personalitat. Per això, Nicole comprenia que la seva situació vital com a exiliat estava determinada per la impossibilitat efectiva de retorn a Espanya i les pèrdues personals que no s'esborren i, a més, sempre es va oposar amb vehemència al neologisme que va inventar el seu col·lega José Gauss, el ésser transterrat. Nicole expressava amb tota severitat la seva visió personal de l'exili perquè la paraula transterrat li semblava una impostació que no feia justícia a la comunitat dels refugiats republicans espanyols
La notable diferència amb l'exiliat espanyol és que la llengua materna d'aquest últim era el castellà, com Gauss, i podia sentir-se a Mèxic com a casa seva. En canvi, l'exiliat català no. Nicole diu: som emigrats, no som transterrats. El transterrat és un desheredat. La paraula es pot fer servir de bona fe, però si la fa servir un filòsof, ha d'examinar en les seves implicacions. Pretén ser un concepte que designaria la condició comuna dels emigrats. És una falsedat. La paraula emigració és bona i antiga i designa una condició objectiva. La terra de l'home, com la seva llengua, no és cosa que es pugui permutar. Cap home cabal, ben arrelat, pot renunciar interiorment al que és constitutiu del seu ésser, com la terra i sobretot la llengua. Emigrar és sentir-se privat del més propi, viure en el dolor i en silenci. Entonces, sentir tràgic. La llengua callada. Nicole va dir a la seva conferència d'atorgament de l'honoris causa per la Universitat Autònoma de Barcelona en 1984: jo no he pogut pensar durant els últims 44 anys en català. Allò que va tenir de tràgic aquesta situació va ser la necessitat d'optar entre la llengua i la llibertat. Em vaig decidir per la llibertat i ara recobro la llengua. Nicole expressava així l'experiència de parlar una llengua que va ser prohibida durant el franquisme. Però cal dir el mateix de l'odi de l'imperi espanyol cap a les llengües i cultures dels pobles originaris d'Amèrica, que no van a ser evangelitzats i obligats a parlar espanyol per obra de caritat, sinó per imposició colonial durant 3 segles. El fet històric és que al llarg de la colonització de l'era independent d'Hispanoamèrica i de l'era independent d'Hispanoamèrica, les llengües originàries van ser relegades per l'odi i la discriminació dels conqueridors i després per criolls i mestissos hispanoamericans. Nicole diu: abans de l'època moderna, l'home no havia patit aquella terrible malaltia que és l'odi a la paraula aliena, no pel que hi diu l'altre, sinó perquè és aliena i com a tal diferent, perquè és la paraula de l'altre i aquesta alteritat és una amenaça a la superioritat pròpia, com si l'existència del tu fos una greuge irreparable i una minva del jo. Aquest és un odi lúcid, encara que inconscient de la seva clarividència, intueix en l'home que en l'home l'ésser és expressió, i impedint l'expressió ataca l'ésser agossarat i odiat. L'odi a la independència és el patiment del pobre conqueridor, dominador, avassallador. I si no hi ha manera per desfogar aquesta passió de matar tots els qui parlen diferent, només perquè ells parlen a la seva manera, es busca la manera de matar la seva llengua, que és una manera de arrabassar-los l'ànima en vida. L'odi a una llengua és l'odi a l'ànima aliena. Finalitza la cita. Nicole, doncs, reflexiona sobre l'odi irracional dels conqueridors i dels estats autoritaris modernes. No hi ha més acte d'intolerància i de violència contra la diferència humana que prohibir parlar una llengua pròpia. Per tant, el racisme i el colonialisme destrueixen les altres llengües, les originàries de territoris conquerits o les que són minoritàries en una nació que de facto ha estat plurilingüe com Espanya. La violència contra les llengües autòctones va ser exercida per l'imperi espanyol 2 vegades. Primer contra les llengües àrab i mossàrab a les terres conquerides als regnes andalusins i després contra les llengües originàries d'Amèrica, encara que moltes van sobreviure malgrat el domini colonial. En efecte, les llengües callades van persistir mitjançant múltiples vocables tant de l'àrab com de les llengües ameríndies, enriquint el castellà imperial. Segles més tard, el franquisme va intentar bandejar les llengües ibèriques no castisses, el català i l'euskera principalment. Nicole diu: no és allò que l'altre val, ni allò que té, ni allò que ell fa, allò que resulta odiós, és el que és. I com l'odi és sagaç, aviat descobreix el punt on ha d'atacar. L'ataca en el verb, que és el seu ésser.
Aquesta reflexió de Nicole en el seu darrer llibre publicat pòstumament, Formes d'hablar sublime, filosofia i poesia, el 1990, contrasta amb la manera com va interpretar la colonització espanyola, com veurem, al seu assaig de 1961, El problema de la filosofia hispànica. La meditació sobre el propi ésser hispanoamericà. Els exiliats republicans van participar entusiastament en el debat sobre la singularitat cultural i sobre quina havia de ser la identitat pròpia d'Hispanoamèrica i en particular de Mèxic. Aquest debat sobre el propi ésser havia estat iniciat en Mèxic per Samuel Ramos i Octavio Paz i lo van continuar els deixebles de Gauss, principalment Leopoldo Sea, Emilio Uranga i Luis Villoro. No obstant això, per a Nicole, aquesta meditació sobre el propi ésser es va convertir en una forma d'entonsolament del pensament hispanoamericà, cosa que considerava negatiu per al desenvolupament professional de la filosofia i sobretot per apuntalar la seva presència i rellevància en l'ordre mundial. Nicole va qüestionar la mistificació dels suposats trets exclusius del pensament hispanoamericà i en particular la glorificació de l'estil assagístic, de tall literari, no científic, l'ambigüitat conceptual i el recurs a formes metafòriques i retòriques no típiques del racionalisme modern. Tanmateix, Nicole pot ser considerat un dels grans assagistes filosòfics en llengua castellana, tant com Ortega i Gasset o Unamuno, en mi opinió, ja que ell va intentar consolidar un estil rigorós i sistemàtic de l'assaig filosòfic. Nicole sosté que la filosofia hispànica pot inserir-se en la història universal si és capaç de fer filosofia com a ciència rigorosa, elevant el pensament a un nivell universal tant en els temes com en els mètodes, sense pressuposar una pretesa vestidura idiosincràtica. Nicole distingia entre filosofia espanyola i filosofia hispànica, però no incloïa en aquest concepte la diversitat cultural hispanoamericana. Hauria estat millor anomenar-la simplement filosofia en castellà, però avui resulta estrany parlar d'hispanitat comuna i de filosofia hispànica, ja que ara parlem més aviat d'Iberoamèrica, incloent Espanya i Portugal, en una comunitat cultural que uneix i separa tota la península ibèrica amb les nacions iberoamericanes. La denominació nicoliana de filosofia hispànica no sols subratlla el fet evident que s'expressa en castellà, sinó també la preponderància, per a ell, de l'herència cultural hispànica en detriment de les cultures americanes, tant precolombines com de l'època moderna. Aquesta expressió inequívoca d'hispanisme és fruit d'una concepció idealitzada de la colonització d'Amèrica que intentava contrarrestar la llegenda negra sobre l'imperialisme espanyol que aclaparava tant el nacionalisme i l'orgull hispànics abans i després de la Guerra Civil. Aquest és un debat que encara continua en el present. La tesi que sosté Nicole i que molta gent culta tant a Espanya com a Mèxic repeteix és que la colonització americana per l'imperi espanyol va ser, en un balanç general, favorable per als pobles amerindis, és a dir, que fou una obra de civilització, com diu Nicole mateix, una evangelització humanista encara que mitjançant la imposició de la llengua castellana i de la religió catòlica. Però, al meu entendre, aquesta idealització de la colonització d'Amèrica, molt evident a l'obra de Nicole, era comuna entre els exiliats republicans espanyols i per això alguns se sentien transterrats, és a dir, com a casa, perquè a les excolònies van prevaldre els trets hispànics inequívocs, malgrat la supervivència en resistència dels pobles originaris i de les seves diverses llengües, cultures i creences religioses. A la distància temporal, avui podem qüestionar d'arrel aquesta valoració favorable de la colònia com a obra de civilització perquè va implicar el procés sistemàtic de destrucció o suplantació de les cultures i llengües originàries. Avui sabem que el mestissatge tan notable a Mèxic i a altres països amb poblacions indígenes significatives com el Perú, Bolívia o Guatemala
va ser més cultural que biològic, més una transculturació dels indígenes que una amalgama racial. Però la valoració colonial positiva de Nicole suposava que les cultures i les llengües indígenes van ser destruïdes o simplement substituïdes per la cultura hispànica, i és evident que no va passar així. La hispanitat como base de la comunitat hispanoamericana. Nicole té cura de advertir-nos que el seu llibre del 61, El problema de la filosofia hispànica, és un assaig d'opinió que no fa ciència filosòfica i que no és un expert en els temes històrics que aborda. Tot i això, és un llibre molt honest i, per tant, revelador de la seva visió sobre la colonització d'Amèrica i de Mèxic en especial, així com de la idea d'un vincle indestructible entre Hispanoamèrica i Espanya que els exiliats, principalment els filòsofs i historiadors, i no només Nicole, compartien. Com assenyala Nicole, les guerres d'independència i les posteriors revolucions al segle XX, especialment la mexicana, van generar una meditació pertinaç, gairebé obsessió, sobre el propi ésser, més aviat de caràcter costumista, autorreferent, però alhora ecumènic. Els pensadors hispanoamericans ens van preguntar: quin és el sentit de la nostra identitat? En què es fonamenta? En el passat o en el present? En allò indígena, en allò hispànic, en la llengua comuna? Quina és la nostra posició al món i quina ha de ser l'autèntica vocació d'Hispanoamèrica i d'Espanya? Nicole, com hem dit, pugnava per una filosofia i una cultura hispanoamericana universals, vol dir occidentalitzades, però acceptava la rellevància i la necessitat de la meditació sobre el propi ésser hispanoamericà. Per a Nicole, la indagació sobre el nostre propi ésser és legítima i necessària justament perquè Hispanoamèrica havia de forjar-se una identitat simbòlica per afirmar la seva diferència i alhora la seva pertinença al món occidental modern. Així, la resposta de Nicole davant aquesta cerca identitària s'ha de centrar en el concepte d'hispanitat, és a dir, a la unitat cultural que, segons Nicole, posseeix dues espècies, una americana i una altra espanyola, però mostra un desbalança entre els seus components europeu i amerindi per inclinar-se cap a una occidentalitat o eurocentralitat moderna mitjançant un mestissatge cultural que va transmutar i va negar l'indígena per integrar-lo a l'hispànic. Nicole pensava que seria un cras error que les nacions hispanoamericanes s'aferressin a conformar una nova identitat històrico-cultural a partir del seu passat indígena en una suposada unitat política panamericana. El panamericanisme, i encara més l'indigenisme, podrien constituir un ideal polític a futur, però segons l'opinió de Nicole, no representaven la base d'una unitat sociopolítica operant. I per això semblava inviable una autodefinició indoamericana per a l'edificació d'una sòlida comunitat hispanoamericana. Nicole va escriure això molt abans de la rebel·lió zapatista. Nicole creia que la colonització evangelitzadora va aconseguir unificar espiritualment amerindis i europeus, colonitzadors i colonitzats. Interpretació que avui és difícil de sostenir, ja que la unitat que va aconseguir la corona espanyola amb els seus súbdits americans es va basar en l'explotació i en la dominació colonial i precisament es va aconseguir mitjançant l'imposició del castellà i del catolicisme a una majoria de pobles indígenes supervivients. Encara que Nicole reconeix la desmesurada violència colonial, es decanta per una interpretació molt benevolent de la conquesta espiritual de Mèxic, concepte de l'historiador francès David Ricard, que implicava, és cert, el reconeixement de la humanitat dels indis per poder ser evangelitzats i incorporats com a súbdits de la corona espanyola, cosa que no va succeir massivament en els imperis colonials britànic i francès. Però Nicole assumeix sense més que la evangelització tenia com a única finalitat la salvació de les ànimes dels considerats com a infidels americans. Probablement alguns frares ho creien de bona fe, però en el conjunt de les accions del domini colonial, la conquesta espiritual
va demostrar la seva eficàcia per transmutar i subordinar la identitat cultural indígena i apagar així les revoltes de les poblacions originàries. Avui sabem bé que el catolicisme practicat per les comunitats indígenes és més sincrètic del que es creia i que es van conservar idees i pràctiques de les antigues creences religioses i cosmològiques. A diferència del que planteja Nicole, l'imperi espanyol va ser el més reeixit de la modernitat en els seus objectius, ja que va aconseguir imposar la llengua i la religió a una majoria de pobles amerindis, subjugar-los econòmicament i políticament i integrar-los a la seva ègida cultural i religiosa. Només l'imperi portuguès va realitzar una colonització similar a Brasil i en part a les seves colònies africanes, però la colonització espanyola i portuguesa a Amèrica no va ser homogènia ni molt menys pacífica, no va evitar que subsistissin en resistència les creences i cultures autòctones ni que els pobles indígenes subjugats no es rebel·lessin contínuament des del segle XVI fins al XXI, justament amb l'arribada del moviment zapatista. Terminar. L'herència filosòfica de Nicole. El llegat filosòfic de Nicole és un testimoni extraordinari de l'exili espanyol i de la tragèdia que va representar per a ell i per a molts compatriotes la vida truncada que a Mèxic va poder recomençar, però mai restaurar com hauria volgut. Aquesta és la tragèdia que viu qualsevol persona exiliada que no se sent a gust al país d'acollida, en una nació que no comprèn bé i que, a més, sempre el considerarà estranger. L'exiliat pren consciència que viu en una situació ambigua i limítrofa. No pot tornar a la pàtria, encara que torni físicament, perquè aquesta ja no existeix més que a la seva memòria, amb més raó després d'una guerra devastadora, i d'altra banda, l'exiliat tampoc es troba a la nova terra per més que li sigui afí. És una condició similar a l'identitat col·lectiva buscada i alhora rebutjada pels pobles hispanoamericans, incloent Espanya mateixa. Som nacions bandejades a la recerca d'una identitat o una identitat imaginada a la recerca d'una terra comuna. En efecte, gràcies a la irreversible colonització de 3 segles i a la convulsa independència política, però no cultural, que va trigar tant a consolidar-se, les nacions hispanoamericans van perdre la unitat que es basava en la colonització hispànica. Què en queda avui d'aquesta hispanitat com la pensava en Nicole? Com podem forjar una nova identitat comunitària, inclusiva i diversa que per fi faci justícia als pobles vençuts i colonitzats, però que conservarem en resistència la seva herència cultural, les seves llengües diferents del castellà i els coneixements de la seva terra? Avui no podem renunciar a aquest passat i renegar ambdues herències hispanoamericanes, però encara no tenim una nova identitat. Per construir-la, no ens hauríem de desfer de la nostra llengua comuna perquè això seria un suïcidi. Tanmateix, no tenim claredat sobre un projecte de nació mexicana pluriètnica i plurilingüe, ni projecte iberoamericà que inclugui també el que és indoamericà i afroamericà que ens constitueix. És encara una tasca pendent que requereix, com deia Nicole, més filosofia com a ciència estricta. Moltes gràcies. Bé, moltes gràcies als dos conferenciants i sobretot Jorge donant-te l'enhorabona i les gràcies per haver fet el text en català, perquè tens una pronunciació molt bona, realment. He pogut seguir perfectament. I així que m'has de pensar que llegis un fragment, no tota comença sencera. I no sé, m'ha sonat molt interessant. No sé si tenim alguna pregunta. Jo, aprofitant que hi ha tants filòsofs importants a la sala, crec que amb tot el que ha sortit s'haurien de reeditar aquests autors d'alguna manera. Jo crec que amb una antologia jo crec que hi ha textos superactuals, molt originals i molt interessants, perquè potser reeditar un tom d'aquests, la trilogia de Nicole, no es llegiria en català, s'hauria de fer, no? Però una antologia crec que seria interessant tenir-la. Doncs no sé, quan estava el Jorge a Mèxic sempre em deia hay que traducir Nicole al català. No sé.
O, per exemple, jo sé, recuperar l'entrevista a Robert de Ventós amb un fragment de la filosofia hispànica i jo què sé, no sé. I té molts articles de premsa diària mexicana que tu vas editar, com es diu, Los Días, com és la filosofia de los días, com era? Las ideas y los días. No, ideas de varios linajes, sí. Ideas de varios linajes. Ah, no, pero después hay otro que es la prensa, ¿eh? Son artículos de periódico. Se llama... Las ideas y los días. Las ideas y los días. No, pues ahí seguro que hay artículos también que traducidos quedan muy Pero muy breves, muy pequeños. Y después de Sirà, pues, lo mismo també. No sé, o sigui, parlem-ne, no? No sé, després qualsevol pregunta que tingueu... Espera. M'ha interessat moltíssim i en un moment en què al món hi ha tantes migracions, és una veu que explica molt bé el que és ser migrant. I ho explica amb molta intel·ligència, amb molta sensibilitat, i crec que no és només perquè sigui un filòsof interessant, un període històric, sinó perquè interessa molt avui. És a dir, que si es pogués repescar això, si es pogués, no sé... El discurs d'honoris causa també és un text, és que té molts textos molt importants. És que és el tema, És el tema. Gràcies, ha estat fantàstic sentir-vos. És evident que, clar, nosaltres vam conèixer els que els havien conegut. I els que els havien conegut tenien una imatge que evidentment s'havia congelat l'any 39 o l'any 36, amb tots els problemes que això significa. Per exemple, la baralla que hi va haver a Catalunya entre Xirau i una sèrie de gent. Diguéssim, Xirau era socialista, després la relació amb Esquerra Republicana és complicada, la relació després amb el PSUC encara és més complicada, l'exili provoca distàncies, de manera que és difícil, diguéssim, tenir una visió objectiva. Per circumstàncies universitàries, qui queda, l'últim que queda del Club Xirau, que no va arribar a ser membre del Club Xirau, va ser el Francesc Gomà. Francesc Gomà inspira la història de la filosofia catalana de Robert Bilbeny, que és un text que ja té 30 o 40 anys i que s'hauria de replantejar molt, perquè el que diu és, evidentment, el que hi havia en aquell moment, però amb 30 o 40 anys la investigació històrica ha progressat moltíssim. I ara tenim un problema. I el problema és com la nostra generació, que ja ens estem jubilant tots, transpassem aquesta informació a la generació següent. I no sé com ho farem, francament. Però aquest és un problema real. I em sembla que està molt bé que s'hagi detectat avui com a primera qüestió. És a dir, nosaltres encara hem conegut els que els havien conegut. Però això és com quan, tots els canvis fets, quan els primers cristians es van trobar amb els segons, els tercers i els quarts cristians. Diguéssim que aquí hi ha un problema, no? Com estableixes una certa vulgata, diguéssim, inclús del pensament aquest, no? I que no sigui tòpica, perquè, clar, per nosaltres, que no vam tenir mai una assignatura de filosofia catalana i que ens van fer la filosofia catalana a base de parlar amb exiliats o parlar amb gent que havia quedat aquí però havien quedat tots molt acollonits i tenien molta por. Els he conegut tots personalment i sé el que significava preguntar-los coses d'aquestes. Quan jo tenia 18 anys i ells en tenien 60, home, els emocionava que els hi preguntessis això, perquè hi ha un moment en què ells estan convençuts que Catalunya desapareix. Jo recordaré tota la meva vida, l'any 74, quan hi va haver tot allò dels concejals, els regidors catalans que van votar contra el català, que es va organitzar una manifestació. I el meu germà Agustí, que llavors tenia 16 anys, va organitzar en els companys del seu institut i els va portar allà. Recordaré tota la meva vida com pujaven cap a la plaça Sant Jaume i un home vell es va posar a plorar. Ho recordaré, és de les coses que recordaré fins al dia que em mori, perquè aquell home estava convençut que Catalunya s'havia mort. Aquell home estava allà per defensar el català contra el franquisme i contra els regidors del no, però estava convençut que ell era l'últim. I de sobte arriben 30 nanos d'un institut de Barcelona, cridant volem català, i l'home aquell es posa a plorar amb un racó, com una bèstia. Encara l'estic veient, saps? I per això m'emociono, m'entens? Però clar, la pregunta és, i això nosaltres com ho fem per passar als nostres fills i als nostres nets? Avui, el Libération de França, el Libération de París, publica una primera pàgina, una portada, demanant que torni al Front Popular perquè
a França torna al feixisme i demana ni més ni menys liberació, la Bíblia, diguéssim, del pensament progressista francès, demana que torni un front popular. Em sembla molt bèstia. Què hem fet malament perquè l'any 2024 hàgim de tornar a un concepte que semblava dels anys 30, que semblava, no, que és dels anys 30, que no semblava que és. Aquí hi ha una qüestió que és molt important i és com aconseguim la transmissió cultural a la propera generació i no sé com es fa. I en tot cas és evident que hi ha una qüestió prèvia i pendent que és la publicació dels textos d'aquesta gent per la nova generació. No sé, he parlat massa, però bueno, és que jo parlo massa sempre. No vol? Bueno, tu, Joan, estàs actualitzant potser aquest llibre que fa 40 anys del Bilbeny, potser el que publicaràs tu és l'actualització necessària, no? No sé si hem d'estar de 30 anys en 30 anys, són molts. No, hi ha una cosa molt curiosa, no? Que és que moltes independències llatinoamericanes les van promoure catalans que havien estat deportats allà perquè havien estat, aquí eren liberals, els fan fora, els envien allà, allà compren la llibertat perquè era molt fàcil i molts d'ells acaben a Venezuela, etc. Són catalans els que estan darrere les independències americanes, no? És molt curiós, inclús els himnes, l'himne de Xile, això anava a dir, etc. No, però és curiós, el Rodolf Llorens ho va investigar, no? Com els ideòlegs de moltes independències al darrere estan ple de catalans. És una curiositat aquest, no, el que no puc fer a casa ho faig aquí, no? Però és curiós. Tiene el ímpetu independentista. Sí, sí. Però no, la resta estic d'acord amb el que han dit tant d'en Giró com de Nicol, és a dir, que no té res a dir en aquest sentit, no? A Conrad, potser? Espera, dona-hi. Agafa. El micro. Jo que voldria dir que aquí, actualment d'acord, el Ramon i el Joan, aquí Nicol i Xirau, jo vaig començar a estudiar Xirau, em vaig entusiasmar i cada dia que passa soc menys xirauista, més a favor de Serra Gunter, humanament és molt més bona persona i crec que Xirau era un galtes. Una paraula de tertúlia d'Ateneu. Per què ho dic? Perquè quan mora l'accident d'aquest del tramvia hi ha una carta en català de Nicol a Miravent que li diu: va morir d'accident, jo feia classe a la universitat i ningú se n'ha sentit molt per aquesta mort fins al punt que ningú ha volgut parlar amb les exèquies fúnebres que es van fer per Xirau. I diu Nicol: jo accepto aquest repte perquè per ser compatrici. Per tant, aquesta cosa del Xirau, que és una cosa a l'home que predica amor, consciència amorosa, valors, però la seva vida privada, com diu Nicol, la filosofia hispànica, era un home turmentós de moltes empreses i d'enemics a tot arreu. Quan arriba a Mèxic, el va buscar Roura per ell. O sigui, per què no vol anar a Mèxic? Anar a Mèxic per Xirau devia ser l'últim dia de la creació. No l'últim, el primer dia, diguem-ho clar. El primer dia. No pel Ramon Parguin, però Roura per ella accepta de seguida anar a Mèxic. Tant és així que arriba uns dies abans. I el que el va buscar a Mèxic, a Ciutat de Mèxic, que venen per Nova York, per Laredo, doncs és Roura. I amb una carta de Roura per ella, perquè és un gran intel·lectual que acaba als Estats Units, oblidat totalment, perquè acaba als Estats Units, pel mexicà fuig pels catalans. És un exiliat de sobre, acaba als Estats Units, que és el bo. Però clar, acaba amb una de primera divisió. Però bueno, passes d'aquest país, no? Bé, en qualsevol cas, hi ha una carta que està publicada, a més, són cartes publicades, no. Hi ha una carta de García Vaca a Roura que li diu que se calle Xirau, que nos ha hecho muchas cosas y que si él habla nosotros hablaremos más. No diuen res més, però clar, el del Xirau, vaja, sí, va muntar el seminari de pedagogia, deixeble d'Ortega. Ja decía yo que no entrava en les intrahistòries. Quan tu analitzes tota aquesta generació, veus que Xirau és un fill d'una burgesia local figuerenca que va a Madrid i que el pobre Nicol devia ser fill d'un obrer de tramollista del Paral·lel i que les primeres crítiques que fa la revista de Catalunya són de teatre. I clar, són densitats diferents.
nosaltres aquí a l'exili els posem junts el mateix dia, però al tanto, que tenen cada un la seva pròpia densitat. Per això dic que Missa Raunter, que probablement no tenia la brillantor intel·lectual de Xirau, segur, i que Ortega respectava Xirau i Ortega no respectava Serra Hunter. No hi ha cap carta a la Fundació Ortega de Madrid, això és evident. Però l'exemple moral, el professor de filosofia, que és l'ètica a l'últim moment, home, jo em quedo amb Serra Hunter. Res més, era una consideració de que quan vas començar a estudiar, quan tens 20 o 30 anys, tens una imatge i com aquesta imatge tu mateix la vas reconstruint, la vas modulant. I que llavors, probablement, aquí, òbviament, Nicol queda molt bé i Xirau, humanament, no queda tan bé. I no només això. No, perquè amb els anys la gent va fent confessions. Sembla ser que Xirau ja volia marxar de Mèxic. I segons em va dir un parent seu, a l'Ateneu no fa molts mesos... A l'homenatge? Sí, l'homenatge, que hi ha nebot seu, que ja tenien paraulat marxar a França, tornar a París a la Sorbonne, perquè ell volia anar a Europa, ell volia tornar a Europa. Bé, en qualsevol cas, disculpeu, són descàrrecs de consciència, que va quedar quan era jove enlluernat per la passió de Xirau i que amb els anys vas veient que bé, la vida, quan ens fem grans, probablement el més important no és ser brillant intel·lectualment, que també, sinó ser una bona persona. Honest, algú ha dit, el professor Linares ha dit que Nicol era honest. Aquesta honestitat de l'home honest, probablement en Xirau, jo crec que hi ha prou dubtes raonables per poder-li posar-lo un pedestal. Res més, són notes d'un veterà jubilat d'aquests que no sé la traducció els que venen, però permeteu-me en la llibertat de parlar d'una casa com aquesta, de la qual ja fa més de 50 anys que soc soci d'Utur i per tant em puc permetre que permís de la presidència. Dient el mateix, és a dir, el gran problema ha sigut la transmissió que hi va haver. I és evident que els que es van quedar aquí són del Club Xirau o descendents del Club Xirau. I per tant el que es havia transmès és que Xirau era el gran filòsof, era el que ho havia fet tot i els altres van quedar com a arraconats. I per tant el que se'ns va transmetre, sense tenir l'obra, tenint distància, les obres de Nicol, quan jo estudiava, no estaven completes a la facultat. Les vaig haver de comprar. A la biblioteca no hi eren completes. Una part estava al despatx que havia sigut d'algú humà, que s'havia quedat al Mascaró, que va ser el meu director de tesi. I estaven allà només aquests llibres, altres ni a la biblioteca estaven, no? Els vaig haver de comprar. És evident que havia quedat una herència que era que Xirau era el bo, que Xirau era el que ho havia fet tot. I això és l'herència que va quedar transmesa i és evident que nosaltres vam néixer en aquesta herència, no? que és l'herència que hem hagut de... Quan descobreixes Nicol i dones compte que el que fa l'obra de veritat és Nicol, no? I que és monumental. I molt bé, Xirau es va morir, per tant no sé on hagués anat, però és evident que l'obra filosòfica més important del segle XX per mi és Nicol, nascuda a la cultura catalana. I per tant, això per mi és indiscutible. I encara avui es discuteix, no? Llavors dius, no és així, no? I per tant, clar, les herències són importants, i són importants on te vens, i mira, de la traducció de Nicol, avui els hi deia amb ells, a mi l'Agustí Colomines me la va proposar traduir a Angle, quan ell estava a Angle, fa 15 anys, no més, el 99, 2000, mai s'ha fet. No? És a dir, és un altre problema d'aquest país, però vull dir que sí, les herències són complicades i ho són més avui en dia que la memòria es perd, s'estem perdent la memòria. L'Agustí està en una tertúlia que va deixar aquí. Estem perdent els referents i això és un problema que tenim en filosofia i jo penso que el Nicol va... Jo penso que de l'exili hi ha dos Nicol en aquest tema i Rodolf Llorens quan diu estem anant a la societat que mercadeja fins i tot amb la mentida i la corrupció. I això ho diu l'any 74. Ho diu Rodolf Llorens i Nicol fa les seves grans d'això sobre la tecnologia i el problema de la raó als 80s. Jo penso que són dues aportacions, les perifèries que has parlat tu. Quina és la perifèria? La catalana, la castellana, què és això de la filosofia universal? Jo entenc a Nicol i el defenso i estic d'acord amb ell, però què és quan parlem del concepte en si mateix, què estem fent realment i on són les perifèries? On estan les perifèries? Perquè tothom té les seves perifèries i potser tots treballem des de la perifèria en moltes vegades, no? I per tant, no sé, són reflexions que surten en aquests autors i que són molt interessants encara avui en dia en tots ells. No sé si una antologia, si una traducció, no sé què es pot fer, però és evident que estem fent ara moltes coses. Sí, sí. Jo no he conegut els filòsofs, però jo vaig conèixer els exilats perquè van tornar als anys 70 aquí, el Calders, el Tísner. Hi ha una cosa
molt més agradable quan sents parlar els del món de la literatura que quan sents parlar d'això. Primera cosa, reconeixen, no van amb el paternalisme perquè no són científics com els filòsofs, sinó que descobreixen allà un tipus de literatura que els enriqueix la seva. El realisme màgic del Calders, que és un dels grandíssims escriptors de la llengua catalana, no s'hauria produït si es hagués quedat a Catalunya. En canvi, ell, que era un grandíssim escriptor, se'n va a Mèxic, sent com escriuen ells i fa una aportació importantíssima, nova, fresca i boníssima a la literatura catalana. Primera cosa, o sigui, l'exili amb ells va i ve. I per tant no tenen aquest sentit de pèrdua que estaves explicant tan dramàtic, malgrat que eren escriptors, o sigui que feien servir la llengua, però ells no van renunciar a la llengua, van seguir escrivint en català la literatura i van seguir publicant coses allà en castellà. Per tant, el fet de seguir escrivint amb la llengua els hi va treure aquesta amargor, aquesta amargor filosòfica. I després jo volia dir una cosa, o sigui, no us desespereu, aquí tenim el Jordi Jiménez que està treballant sobre el Serra Húnter i té 29 anys, o sigui que... No, 28. I aquí a l'Ateneu permanentment s'està parlant, gràcies a ell i a uns quants més, de la filosofia catalana, o sigui que això està salvat. I tots els que estem en aquesta sala, però volia dir, com per ser optimista, que justament amb el centenari de la Societat Catalana de Filosofia, l'any passat del simpòsi de Serra Húnter, s'està progressant molt, s'estan buidant arxius nous, i crec que almenys si ens animem a publicar una antologia i tal... Això està salvat, home, no sigueu tan pessimistes. Si refem totes aquestes històries de la filosofia, que el Cuscó publicarà ara una, els arxius que estem recuperant tot, jo crec que estem fent... Justament estem en un moment bo, els últims 40 anys estem en uns anys bons de recuperar coses de filosofia catalana, o sigui que hem de seguir treballant i ja està. Sí, per les poques vendes que té hi ha un esforç increïble, la Bernat Metge segueix operant. Y quizás sería interesante también plantear ediciones facsímiles de revistas del exilio catalán. No sé si se habrán hecho, por ejemplo, Bueno, ara estem al centenari de Revista de Catalunya. de Ressorgiment, de... Sí. Los pequeños. De Sobreviviente, los pequeños se publicó. No lo sé. Está 70 y algo, 74, 70... Ah, sí. Pero, digo, que se han hecho en los últimos años... Ya empezó en 1940. No, 10 y no sé cuántos, era de antes del exilio. Desde antes. Era la comunidad de Argentina, pero claro, cuando llega el exilio, pues... Se fue para allá. Era una revista cutre y pasa a ser la revista de primer nivel. Se han hecho ediciones facsímiles de España Peregrina, de muchas revistas de romance. En México me la compré la revista Peregrina. Sí, Queda mucha obra todavía. Pero Con Blau sí, ¿no? Pero alguna edición facsímil con un estudio introductorio, eso sería también muy interesante. En Blau. 50 y... Sí. No, clar, aquí hi ha una qüestió que plantejava la Isona Passola, que és molt interessant, i és que els escriptors catalans que van a l'exili s'enriqueixen de la cultura mexicana i de la cultura autòctona. Penso en una obra com Aquí descansa Nevares, o penso en tota l'obra d'Agustí Bartra. Agustí Bartra és claríssimament... No hauria sigut mai Bartra si no hi ha exili, això és evident. Està claríssim, no? I textos de l'Agustí Bartra, penso en Aquí descansa Nevares, que a mi em sembla una obra mestra. ¿El qué? Aquí descansa Nevares. Y los antropólogos del exilio catalán también, Joan Comas. Sí, el que passa és que aquí hi ha una altra qüestió, i és que els filòsofs catalans que van a l'exili, en certa manera són filòsofs que ja tenen, que viuen una filosofia molt acomplexada, és a dir, la filosofia catalana i espanyola no era gran cosa. I per exemple, perquè no era gran cosa, perquè era, inclús a l'Ortega y Gasset, el chiste era aquel de primero de España y quinto de Alemania, ¿no? No conocía, mira, está bueno. No, claro, el chiste era primero filósofo de España y quinto de Alemania. No? Vull dir que a Catalunya, clar, nosaltres venim d'una tradició molt fotuda, que és que fins al segle XIX existeix la Inquisició a Catalunya.
fins al segle... A principis del segle XIX encara maten l'últim mort de la Inquisició, és un mestre racionalista a València, a principis del segle XIX. Clar, no podem. Esclar, tenim una tradició filosòfica que quan a Alemanya hi havia Hegel, hi havia Kant, hi havia Schleiermacher i coses d'aquestes, doncs aquí que teníem, tu, el padre no sé quantos de les herides de la Sagrada Família. No? I que, clar, aquí... Vull dir que quan van cap allà, tampoc són gent que hagin tingut un pensament original ni una tradició. Estan molt per fer. I agafen el llenguatge de Scheler, perquè és el llenguatge que en aquell moment estava de moda, com ara agafa ja el llenguatge de Foucault o el llenguatge de qualsevol altre. No? També és possible que el fet que la filosofia catalana hagi tingut aquests problemes és que ve d'una arrel molt tocada. A Catalunya no hem tingut il·lustració i en canvi hem tingut un excés de romanticisme, encara ara. Claríssim. És a dir, la cultura catalana tradicionalment ha patit una falta d'il·lustració, una falta de bon vers, una falta de Diderot i en canvi un excés de romanticisme, això està claríssim. Amb els gèneres literaris des de la Renaixença fins a la República, no? Poesia, teatre, novel·la. Què queda pendent? L'assaig. Quan és el primer premi d'assaig en català? L'any 38. 1938. Vol dir que des de la Renaixença fins al 38 hem anat recuperant la poesia, el teatre, la novel·la, però no recuperem l'assaig filosòfic, oficialment. No es premia fins al 38 i ja no es fa, evidentment. Aleshores, clar, vol dir que la cultura catalana comença amb poesia, teatre, novel·la, i quan arriba la filosofia... Però és que la novel·la es fa l'any 27. Sí, la història sí, però parlant de gèneres, no? Gèneres, doncs com a gènere... Novel·la és el 27, el Premi Creixells que donem a aquesta casa, també és el primer, l'any 27 tampoc és. Per això et dic, poesia, teatre, novel·la i l'assaig, el pensament filosòfic és l'últim que mereix un reconeixement. I això ja marca una trajectòria, no? I a més el nom era Joan Maragall, és a dir que fiquem el Creixells a novel·la i fiquem el Joan Maragall a filosofia. Ja demostra que tenim alguns problemes mentals a vegades. I als anys 90 l'Ateneu, deixa'm recordar que dona un premi d'assaig que es diu Joaquim Xirau perquè el Jordi Maragall, que era el seu deixeble, era vicepresident de l'Ateneu i dimos un premi d'assaig que se llama Joaquim Xirau, que s'extinguió, però després ara donem les tesis doctorals, que és una mica continua amb això, no? Vull dir que sí, l'Ateneu Barcelonès és dels pocs que ha lluitat tota la vida per recuperar aquesta tradició, no? Però ara és un moment de culminar-ho, no? I publicar antologies, és el que us encomano jo. Esperem la teva tesi, que per cert em sembla que te la dirigeix. Antolí. És molt bo, Bueno, ara este verano me tengo que centrar un poco. Bueno, doncs moltes gràcies, ha sigut un debat de primer nivell, gràcies a les vostres aportacions. Gràcies per vostres... Moltes gràcies. Queda enregistrat, difundrem aquest missatge i bueno, fins la propera ja tanquem el curs. Crec que la setmana que ve presentem el llibre de la Berta Galofré, que vam fer unes conferències aquí l'any passat i el presentarem. Sí, ja quasi, sí, ja és vacances, o sigui, us esperem l'any que ve. Gràcies. Gràcies. Bueno.